Quins són els símptomes perquè no ens portin a l'escola? Sempre que el nen tingui febre, es defineix com a febre més de 37,5. Sempre que el nen tingui un quadre respiratori, tos, mal de coll, mocs al nas, dificultat respiratòria, o sempre que el nen tingui un quadre digestiu, mal de panxa, vòmits, diarrea, o sempre que el nen tingui una erupció, grans, una erupció generalitzada per tot el cos. Si hi ha un positiu entre les persones que convivim juntes, què hem de fer la resta? Tots els que conviuen dins d'un nucli familiar, tota la família, hauran de fer la quarantena durant 10 dies. A tots se'ls citarà per fer una PCR i aquest resultat, tot i que sigui negatiu, hauran de fer la quarantena durant 10 dies. Quan hi ha un positiu a la classe i els meus fills donen negatiu, poden tornar a l'escola? No, s'ha d'esperar a fer els 10 dies de quarantena des de l'últim contacte amb el cas positiu. Si hem estat en contacte amb una classe confinada, ens hem de confinar també? No, en aquest cas són considerats contacte de contacte i no contacte estret. Per tant, no cal. Serà un contacte estret aquell que estigui més de 15 minuts a menys de 2 metres de distància i sense mascareta. És important que a l'hora del pati, mentre esteu esmorzant, mantingueu la distància i no barregeu entre grups estables.